A l'Alt Empordà s'han donat el tret de sortida de les eleccions municipals i la batalla política s'encén en els 68 municipis de la comarca. Un total de 194 llistes polítiques s'han presentat per a governar, mostrant la diversitat d'opcions i propostes disponibles per als ciutadans. Esquerra Republicana de Catalunya emergeix com el partit amb més presència, presentant-se amb 52 llistes, ja sigui amb sigles pròpies o derivats locals. Just darrere hi trobem Junts, amb 50 llistes recollint part de l'antiga herència de Convergència i Unió que va dominar la política local durant anys. El PSC manté una presència notable a la comarca, ocupant el tercer lloc en nombre de llistes presentades. A més, la CUP recupera l'empenta amb les seves sigles superant els entrebancs passats i renovant la seva presència a l'escena política empordanesa. En aquestes eleccions municipals destaquen especialment els municipis de Figueres i Castelló d'Empúries, on la competició electoral adquireix major rellevància. Amb 10 candidatures en cada cas, aquests municipis veuran una àmplia representació de l'espectre polític, amb diferents propostes i visions del futur. Un aspecte destacable és l'increment de la presència de dones a la cursa electoral. Aquest any, un total de 62 candidates encapçalen les llistes, superant en nombre els 132 homes que aspiren a ser alcaldes dels seus municipis. Aquest canvi reflecteix una tendència cap a una major participació femenina en la política local, tot i que encara queda camí per recórrer per aconseguir una plena igualtat de gènere. El proper 28 de maig, els veïns de l'Alt Empordà tindran l'oportunitat de decidir el futur dels seus municipis, amb un ampli ventall d'opcions polítiques sobre la taula. La competició electoral promet ser intensa i determinarà el rumb que prendrà la comarca en els propers anys.